sensacions són boníssimes. Moltes jugadores, no fa falta que siguin les top, amb molta il·lusió i hi ha moltes ganes de fer més partidets. O sigui que el futbol m'ha agradat, no hem de valorar ni el rival ni aquestes històries de és que el nivell era molt diferent, sinó veure les sensacions de les teves jugadores, el comportament i la intenció, i tot molt positiu. Si ens agradaria jugar, pues, no sé, a l'any a dues o tres províncies i tant, per aquest amateur seria fantàstic. El tema de la salut ja és un tema diferent. Sabem que hi ha bones intencions o les expectatives són bones per a l'any que ve, i ja et dic que siguin les top o no siguin les top, totes les jugadores volen vindre a jugar amb la catalana. Bueno, va ser una sorpresa perquè ningú esperava que es fes la convocatòria d'un amateur, però ens va fer molta il·lusió, totes les que portàvem molt de temps sense jugar des de la sub-18, i bueno, el dia que ens van dir que era per un partit benèfic per ajudar, doncs tot el que sigui això i gaudir del futbol, estem molt contentes de venir aquí i d'haver fet aquest partit. Al final a totes ens agrada jugar a futbol, sigui aquí a qualsevol camp, i si a sobre podem ajudar i que la gent d'aquí pugui tenir el seu camp i tornar a jugar a futbol i gaudir del futbol, que és el que volem totes, doncs perfecte. Pues la veritat que molt bé, vull dir, jo penso que aquí ara a Terres de l'Ebre hi ha un auge del futbol femení, hi ha moltes xiquetes que estan pujant i això ha sigut un èxit, vull dir, poder portar la selecció aquí la primera vegada i poder fer la selecció a Terres de l'Ebre ha estat molt, molt important, penso que hi ha moltes xiquetes que estan mirant el partit, xiquetes menudetes, i penso que això els ajudarà. Pues ho valoro molt positiu, la veritat, estem molt contentes d'haver pogut participar, de que la federació hagués triat esta idea de fer un partit solidari en la selecció catalana, i supercontenta de tindre la selecció catalana aquí a les nostres terres. No havia vingut mai, i veure-les és un goig, la veritat, que ha sigut una passada veure-les, juguen molt bé, són molt ràpides, tenen un nivell superior al nostre, però que a nosaltres no ens ho lleva ningú el que hem disfrutat a dins del camp. Bueno, el futur l'esperem doncs, millor del que estem ara, perquè ara està molt malament, tenim tot el camp destrossat, entrenem allí molts perquè no ens podem desplaçar a unes altres poblacions que ens cedeixen el camp per a poder-ho fer, però és inviable. Però estem en il·lusió de que a veure si la pròxima temporada se soluciona i tenim un bon camp i continuem en la dinàmica que portàvem de que al Canà hi ha molta gent que practica el futbol i que continua així.